Durant aquest mes de desembre s'estan celebrant diversos actes al nostre poble per donar suport a la Marató de Televisió de Catalunya, enguany dedicada a la investigació de les malalties infeccioses. S'han fet moltes activitats, entre elles la segona edició de la línia de l'Euro Solidari, que es va celebrar el passat diumenge a càrrec de l'Associació Premiada del Solidari. És una franja de 10 centímetres d'ample on hi anem afegint els diversos euros, físicament sobre d'aquesta línia, després els enganxem i un darrere l'altre fem aproximadament uns 400 metres d'aquesta línia. 400 metres que econòmicament són molts diners i que aquests diners després van a parar tots a la Marató de TV3. Les col·laboracions amb la Marató van continuar el dimarts al vespre amb el concert de Nadales, un acte vinculat al Pla de Barris. Les actuacions van tenir lloc a l'Espai Santana, on van participar diversos grups musicals del poble, tant de teatre musical com de corals. Les amigues de la Mar, que és la meva neta, actúan y ballan y las venim a veure. Que la compañera me ha invitado y creo que me va a gustar y aquí estoy. Ha venido a acompañarme y yo he venido porque una chica me invitó, ves que actuó tal día. Hi ha molt bon ambient i això fa, no sé, germanor i companyia. Da gusto colaborar cuando ves que la cosa vale la pena. El grup de teatre jove, el grup de teatre Nous Acords, el grup de teatre News, la coral TM i la coral del barri van oferir els temes que han estat preparant durant els 3 mesos anteriors. Ojalá hubiéramos tenido que actuar más días. ¿Cómo lo vamos a ver? Me parece poquita cosa incluso, sí. Parece que hagas poquita cosa, pero con muchísimo gusto. Al final de l'acte, totes les agrupacions es van unir per oferir un número únic cantant El noi de la mare. Això sí, d'una manera molt especial i animada. En definitiva, activitats com aquestes fan veure que la solidaritat a Premià de Dalt no té preu.